trobar en el carrer Alfons de Magnànim de Palma. Avui vos ensenyarem a fer un quadre penjador que du un període d'un 8 dies i té un preu aproximat de 70-80 euros. Jo de sempre de petit me va agradar les manualitats. Construïa coses amb peces i ara venc aquí en el taller a aprendre a fer el que jo sabia fer i aprendre més coses que m'ensenyen les professores. No he ensenyat a ningú, però que nostre sempre ens agradem les manualitats. I ara aquí en el taller ens ajudam uns als altres i cadascú posa el seu granet d'arena. Avui us ensenyaré a fer un quadre per claus en relleu. Primer de tot ja farem la pasta de moldejar, la calentirem un poc perquè no sigui més fàcil de manejar. Una ja que la tenim suficientment calenta, l'estendim, l'aplanam. El que vull aconseguir és fer una casa de camp antiga mallorquina. El que vull començar a fer són les portes i les finestres, perquè després les aferrarem damunt el quadre que ja tenim preparat amb les peces que nosaltres volem. Nosaltres ajudem d'aquest rodillo aplanant perquè no es vagi molt millor i ara amb un cúter anem teant de la mida que antes ja hem preparat. Team, ara en aquest cas farem les finestres i amb aquesta ferramenta anirem marcant a on volem per després tear la forma de la finestra. La buidam i ara començarem a fer altres peces. I una vegada aconseguir aquesta forma, la deixarem aixugar i continuarem fent els adornos de les finestres i resta de peces del quadre que necessitem. Ara aquesta altra la moldejarem així, ja farem la forma que li volem donar a la finestra. Tot això després s'ha de deixar aixecar aixugar un parell d'hores. Llavors, hem de tenir consideració de fer-lo un poc més ample perquè després no s'ajustin les peces que estan fent. Els productes que jo faig les podeu trobar a la carretera de Sóller en el taller de Copaix. Una vegada que ja han passat 24 hores, que les peces s'han aixugades, les pintam. Els motius que havien decidit abans, que si jo estic fent una possessió mallorquina, i cada peça la pintam del color que nosaltres creiem que queda millor. Una vegada que estiguin acabades de pintar, n'hi ha que deixar-les aixugar una horeta, mitja horeta, dependent de la peça, per després seguir en el següent procediment. Ara ja farem ja la darrera peça que no es quedava per pintar i ja tindrem totes les peces pintades. Aquesta peça és la balustrada que incorporarem aquí. Ara que van de rematar la persiana, l'estan pintant de verd. I ara, damunt el quadre que anem a fer, que on hem marcat a on volen cada peça, començarem a ferrar-les. L'anirem incorporant a l'espai que ja antes hem preparat per cada peça i anirem a ferrar totes les peces. Bueno, la porta ja està llesta. Ara ferrarem aquí una porta que he fet a on anar. N'hi ha el balcó. Per donar-li més realisme a la peça, li hem posat aquí, com podeu veure, una cortina i un vidre. Com ja veus, el motiu del quadre ja comença a agafar forma. Com veus, hem intentat donar-li el màxim realisme al quadre. Per exemple, quan hem fet aquí el rellotge de sol.
Una vegada que ja han posat totes les peces, ara ja estem aferrant pedres, i les pedres les ferrarem en silicona calenta, intentant donar el màxim realisme en el quadre que estan fent. Una vegada ja incorporades totes les pedres, incorporarem aquesta pasta per simular la façana real que li volem donar. I així simularà, és com una pasta semblant a les que fan els picapedrers. Repartirem tota la pasta per al resta del quadre i deixarem passar 24 hores que s'ha d'aixugar aquesta pasta per poder continuar amb el quadre. Ho acabem de rematar el quadre amb els quatre detalls que volem. Aferrarem aquesta àmfora que hem feta, el cursiol, amb les seves plantes, i aquí li hem fet un detall d'una domàtica de ramallet per anar penjades a la façana i un prevés de cirereta, també, per anar penjades a la persiana. Comprovant que totes les peces queden ben aferrades i ja com a darrer pas li incorporam el marco en el quadre que li hem posat ja els penjerolls per posar les claus. I el quadre ja està acabat. Ara mostraré com ha quedat. I aquest és el resultat final del quadre. Jo veig molt bé el futur actualment, perquè de cada dia més la gent valora les coses fetes artesanalment. M'agrada de l'inici, des de pensar el que vull fer fins després el resultat de veure el que m'ha sortit realment. El que menys m'agrada és no haver aconseguit el resultat que jo esperava en la peça que estava fent. Una anècdota és que vaig fer un caracol de fang, les vaig fer una foto en el mòbil i les vaig mostrar als meus amics. Però ells se pensaven que l'estava enganyant, que els caracols eren caracols que jo havia fotografiat en el camp. Fins que no vaig mostrar els caracols reals que havia fet jo en el fang, no se van creure que estaven fets de fang.